vist això? Ja hem arribat a 100 seguidors a Facebook. N'hauríem de tenir 100.000. Nosaltres ho aconseguirem. I us proposo, jo us dic, si ho aconseguim, jo faig un repte. Tu què t'atreviries a fer? Pues jo, tirar-me en parapent a les muntanyes d'Age. Increïble. No us estranyi que torni a repetir. Has set super xulo. Gràcies.